Hola, buenas tardes. Esperamos que hayáis comido bien, que hayáis disfrutado de la compañía, de la conversación. Yo pensaba que no iba a trabajar más, pero me han dicho que tengo que presentar. Faltaría más. ¿Cómo no voy a presentar yo a Alicia Seyés, que nadie la conoce? Muchísimas gracias a todos los que os habéis quedado y a continuación la todoterreno Alicia Seyés será la encargada, una de las encargadas de dinamizar el taller de esta tarde. ¡Bravo, Alicia! ¡Bravo! Oye, espera, que voy con el pasador. Bueno, jo me vaig asseure, és que l'esta llum no m'agrada molt, no sé jo. Bueno, el que anem a fer ara realment és parlar entre tots. Vull dir, jo vaig a parlar només 10 minuts, com a molt, i també com una excusa mentre s'estan preparant la sala del taller, perquè el farem també al hall. L'objectiu és que amb tot el que hem vist este matí i aprofitant l'informe d'IFLA que parlava i parla de moltíssimes coses que també s'han parlat avui aquí, el que volem és que tots i totes puguem compartir les nostres experiències, les nostres visions, les nostres preocupacions. És una activitat per a... No es formal, Ariel, no te voy a hacer escribir mucho, no te preocupes, però sí que hem escoltat molt este matí i ara el que vull és que vos escolteu vosaltres parlant del que hem parlat este matí. Per a fer aquest treball hem aprofitat l'informe de tendències de la IFLA. Aquí, una de les coses que... Una altra cosa que no us he dit és que Merche no ha pogut vindre. Em fa molta pena i és una llàstima, però ho havíem preparat també entre Yanira, Merche i jo. La qüestió és que, no sé si ho sabeu, però IFLA des de l'any 2012 fa un informe de tendències. El primer informe de tendències és el que té el títol tan bonic, que és Surcant les ones o atrapats en la marea, Surcando las olas o atrapados en la marea. És un informe que a IFLA el va fer servir per construir tot el discurs polític de la necessitat que les biblioteques i que l'accés a la informació estiguera en les agendes polítiques. És a partir d'aquest informe en què IFLA ha treballat tota aquesta línia. No és que no ha deixat la part tècnica de les seccions i les comissions i tal, més tècniques, sinó que també ha encetat projectes d'advocacy, que és la paraula màgica, però que és pensant en aquestes tendències i utilitzant les tendències per visibilitzar les biblioteques i els serveis d'informació a llarg termini. Aquest informe, el del 2012, s'ha anat actualitzant i ha tingut, jo crec que 3-4 actualitzacions grans i algunes més menudes. Potser cada 3 anys feien un informe més potent. El del 24 ha sigut especialment diferent. El títol és Afrontando el futuro de la información i el que han volgut és canviar el focus. Al principi sempre pensaven en les megatendències de la informació, en les megatendències de les biblioteques, en les megatendències de les tecnologies, i ara ja no. Ja han decidit que no és que volien centrar-se exclusivament en biblioteques ni en tecnologia. Per això també portem aquest informe com a eina per a dinamitzar el taller, perquè ens interpel·la a tots, independentment del lloc en el que treballem. I ja no és un informe només de megatendències, el que volen és aprofundir. Que han agafat tendències de l'àmbit de la informació i del coneixement i han avaluat com afecten o com estan afectant a la societat. Ja no miren a les biblioteques, ja no miren la matèria prima, miren com està afectant això a la societat. Són 7 tendències, a veure si ho faig fer. I el discurs, això és important, el discurs que jo crec que és el discurs que s'ha repetit tot el matí, és que no podem ser espectadors, que som arquitectes. És a dir, l'accés a la informació no és només un dret, és una condició pel desenvolupament. I no es tracta de predir el futur es construeix.
no? Aquesta és un poc la idea. Este matí la diapositiva de David jo crec que posava el futur no existe, no me'n recordo molt bé com era la diapositiva. Però el que hem de fer és construir-lo, no? I afrontar-lo. I és un poc també l'informe ens anima a això. La Vicky McDonald, que era la presidenta quan es va lliurar l'informe, deia això, que no hem de sentir-nos espectadores, no? Que el que necessitem són ferramentes, eines i actitud. Això és el que anem a intentar fer en el taller. Jo us vaig a presentar ràpidament aquestes 7 tendències, que són 7 vectors de canvi, i a mi m'agrada molt com està fet l'informe, no sé si algú ho ha llegit, però el tenim, ara en les taules el tindrem. A mi el que m'agrada és que de cada tendència agafa tant una oportunitat com un desafió. He tingut serios problemes dialèctics amb Pablo Lara, ahir i abans d'ahir, en si dèiem retos, desafíos, problemes, perquè a vegades els gastem com a sinònims i no són exactament sinònims. La idea és, l'informe el que presenta és que sempre n'hi ha com tensions, per dir-ho així. Tenim una oportunitat, però hi ha alguna cosa que la tensiona. Jo penso que són reptes i no és... Penso que el repte potser és més de superació o d'afrontar, i un problema és això, té una vessant negativa, no sé. La idea és que entenguem això, que una oportunitat a vegades també planteja això, que té dues cares, o les dues cares que poden tindre. I crec que és una mirada interessant per a l'informe, jo us recomano la lectura, el tindreu ahí fora per a treballar. Bé, vaig a començar a presentar ja les tendències. La primera tendència, vos dic que resumís molt bé de tot el que s'ha parlat este matí, les 7. La primera tendència és que les pràctiques del conocimiento están cambiando, ¿no? És a dir, quina és l'oportunitat? L'equitat i la diversitat. I aquí és una de les coses que a mi m'ha fet molt reflexionar, és que moltes vegades, des de sempre, ens hem mirat, i ara que estem fent un treball també des de la Fundació FUI en revisar-nos, sempre hem mirat la nostra identitat, la nostra singularitat, com és per exemple la llengua, com no una qüestió negativa, però sí una qüestió maltractada, una qüestió que cal defensar, que cal... I en tots els informes de tendències, això és una veritable oportunitat. I marca com les veus, que totes les veus tenen espai ara, i és molt més fàcil arribar a l'espai. És a dir, el contingut local, la connexió... Jo crec que és una oportunitat prou interessant, perquè el coneixement ja no està només en un espai i totes les pràctiques tant de la producció com de la difusió estan canviant. Clar, quin és el repte? Quin és el... Doncs que també n'hi ha escletxes, n'hi ha silos i n'hi ha desinformació com un de les escletxes. La segona tendència és això, la IA està suposant una revolució i la realitat sintètica estan fent-nos veure les coses ja de diferent manera. A mi m'agrada la idea de ver ja no és creer. El ver para creer, això ho hem de canviar, ho hem de començar. Aquí la tendència la que està dient és que estem tenint una capacitat de treball, ho heu vist en totes les pràctiques que ens han mostrat este matí, estem tenint una capacitat de creació i de producció bestials, però el repte és mantenir la integritat de la informació. I jo crec que el projecte de les fotos ha sigut superclar per explicar aquesta tendència. Per altra banda, la tercera tendència és la confiança s'està renegociando. Estava parlant abans en Jordi també, quina és l'oportunitat? L'oportunitat és que ara tenim mecanismes per a ser oberts, per a ser completament oberts, per a ser transparents en el minut zero, quan estan passant les coses. Però a la vegada això està convivint com
una pèrdua de la confiança en les institucions, no? o en el procés. No? I és també, doncs això, és una, o la paradoxa de la privacitat, que l'ha destacat aquí, perquè és de veres, estem pensant en qui pot gestionar la privacitat si estem construint coneixement amb les dades de tots. No? O sigui, és com funciona això. La tendència 4 és que tot és més complex, que les competències que necessitem són més complexes. Ja llegir val, però ja no és suficient. L'aritmètica bàsica que marca l'Agenda 2030 com a alfabetització mínima i la lectura, potser l'hem de repensar. És de veres que tot això ens ajuda a tindre un empoderament crític, a estar millor informats, a tindre mecanismes per a la presa de millors decisions i junt amb altres habilitats. Però una de les coses que identifica l'informe és, i jo crec que hem parlat també molt d'això, és que no tenim treballadors qualificats, que no estem en aquesta capacitat. La cinquena és la distribució desigual del futur. És un futur desigual també. Per una banda, sí que podem parlar d'inclusió afectiva, tot el tema de la seguretat, de la identitat, d'identitat personal. Hi ha exemples a l'informe, hi ha exemples molt interessants d'això, però que a la vegada es pot traduir en una exclusió sistèmica. El tema de que tot siga digital o que el digital sempre va davant, a quanta gent estem deixant fora d'això. La sisena és el cost. Ves, d'això crec que no s'ha parlat avui. Sí que s'ha parlat un poc de la primera. David sí que ha fet referència del cost ecològic de la informació, que pot afavorir qüestions com l'economia circular, això directament afectat a nosaltres, la reutilització de la informació, la reutilització de recursos, la reparació, les biblioteques de les coses. Estem fent coses que sí que estan en aquest context d'una mirada més sostenible des del punt de vista mediambiental, però a la vegada estem deixant la huella digital, no sabem, o la quantitat d'energia que estem generant o la quantitat de residus no el tenim tampoc mesurat. I per últim, una altra tendència és el retorn de la comunitat, el retorn a la comunitat. Estem pensant sempre que els nostres serveis, arxius, biblioteques, estan sent elements per a la cohesió social, no només per ser tercers espais, sinó també per tot el tema de la identitat, del sentiment de pertinença, d'aquest servei, però a la vegada ens trobem en, l'informe diu això, epidèmia de soledat i polarització. És també, sembla que tenim espais per a fer, però no. I jo crec que jo no vaig a dir ja res més, perquè ara en les taules treballarem un poc tot això, però sí que volia presentar-vos primer un poc l'informe i l'estructura per a que sapigueu també, si no conegueu l'informe, com anem a treballar. Yanira, nosaltres el que hem proposat amb Yanira és, nosaltres hem llançat tres parts del taller. Nosaltres hem fet una reflexió prèvia. Hemos dicho, ¿cómo lo propondríamos esto? Entonces... Arratsaldeon, denori. Bueno, en primer lugar, gracias al Colegio por invitar a Alde a las jornadas de este año, que somos casi ya diría que intentamos venir siempre, pero esta vez con una silla especial. Bueno, cuando Alicia nos planteó la posibilidad de trabajar sobre estas tendencias, a mí lo que me pareció que podía ser más enriquecedor o más interesante era intentar aterrizar todo eso que se dice en el informe a nuestra realidad del día a día. Sí, muchas veces leemos artículos científicos, estudios, informes y cosas, y luego nos cuesta, cuando abrimos la puerta de nuestra biblioteca, pues ver cómo se plasma todo eso. Entonces, la reflexión que vamos a intentar poner encima de la mesa es que, bueno, que en cada una de las mesas elijáis una de estas 7 sentencias, ¿vale? Tendréis que centraros en una y, bueno, habrá una dinámica para que entre todas podamos reflexionar sobre ello.
Claro, porque un poco también lo que buscábamos era claro, escuchar proyectos, ¿no? Que como hemos escuchado, como parece que están allá lejos, ¿no? La Biblioteca Nacional, la Generalitat de Cataluña, ¿sabes? Que está, el que más cerca que teníamos era de la UPV, ¿no? Pero en realidad todo esto nos interpela a nosotros cada día, ¿no? Y este es un poco también el ejercicio, ¿no? El bajar a tierra todo lo que hemos escuchado esta mañana, ¿vale? Entonces vamos a salir fuera al hall porque están esperándonos las mesas. No os veo, no sé cuántos somos. Entonces, vamos a ir repartiéndonos aleatoriamente, no nos pongamos con los que sabemos lo que hacen cada día, repartámonos, no nos sentemos con el compi ni con el colega más colega, repartámonos en mesas, porque así lo interesante de esta dinámica es escuchar y de ahí sacaremos las conclusiones de la jornada, así que también forma parte de vuestra responsabilidad. Vale, salimos fuera. Bueno, un poc també la nostra idea era que com volíem tindre diferents mirades, no volíem ser els de sempre o els que estem ahí, sinó que tanquem amb la participació de tots i amb les mirades de tots. També fer el taller al final de les jornades i fer unes conclusions plurals i diverses, també eren altres mirades, que és el que volíem. No sabem què ha escrit cada taula ni què ha dit cada taula, pero bueno, esta sí que me lo sé. Así que vas a comenzar por Dolors, va. La idea, los que no habéis venido, no sabéis que... Bueno, hem treballat un poc tot el que hem pensat de l'informe i amb tot el que ha passat en la jornada, i cada taula ara contarà la seva conclusió, però basant-se en dues coses, en la idea que s'enduen i la pregunta que els queda, perquè això és un camí que continua, ¿no? Bueno, jo el primer que he de dir és que soc la representant de la meva taula, però no n'hi havia consens en la meva taula, cadascú pensava d'una forma diferent. Bueno, entonces, al final s'ha decidit que jo llisca el que jo pensava perquè era la que havia escrit algo, ¿no? Però no, vamos, que no és representatiu. Entonces, bueno, jo la meva conclusió és que la intel·ligència artificial ha vingut per a quedar-se i tenim que adaptar-se d'una forma proactiva. La pregunta és, què espera la comunitat o la ciutadania de les biblioteques públiques? Jo pense que tenim que treballar la part humana, perquè devem fer el que sempre han fet, ser capaços de donar les noves ferramentes, o sigui, de donar la intel·ligència artificial o les noves tecnologies que vagin venint, ferramentes significatives per a la curació de continguts, la verificació de la informació i, sobretot, per a la creació del pensament crític en la nostra comunitat. Pues nosotros sí que hemos llegado a consensos y hemos discutido mucho, pero hemos consensuado. La IA automatiza, parametriza, aligera cargas y flujos de trabajo. El futuro que tenemos que construir, hemos dicho que no existe, pero hay que construirlo, es un desarrollo tecnológico de la IA, una IA humanista, en el que la capacidad de decisión y el razonamiento lo controle el ser humano, con capacidad de pensamiento crítico.
Y la pregunta es, ¿de qué manera podemos conseguir recuperar y no perder este humanismo entendido como valores humanos? Bueno, pues nosotros, pues el grupo en el que estaba, hemos trabajado la tendencia número 7. Pues la biblioteca como espacio de encuentro, de acogida y demás. Y hemos asumido un poco lo que hemos aprendido hoy a lo largo de la jornada y hemos pedido al chat que nos hiciera un resumen de las tendencias del estudio del informe y con la tendencia que hemos trabajado le hemos pedido que nos hiciera un poema. Que os lo voy a leer. En la pantalla brilla el mundo entero. Bueno, medio segundo, lo ha hecho. En la pantalla brilla el mundo entero, rápido, infinito, silencioso. Pero entre píxeles y cables, algo humano sigue pidiendo voz. Crece la ciudad de lo digital, de datos que viajan sin tocarse, y aún así, las personas buscan un lugar donde mirarse. Allí abre sus puertas la biblioteca, no solo de libros, también de encuentro. Mesa compartida, palabra libre, refugio tranquilo en medio del tiempo. Entre estanterías nace la charla, la diferencia encuentra lugar y cada historia que llega distinta aprende también a escuchar. Porque más allá de la red infinita y el ruido de la información, la comunidad sigue escribiendo sus páginas en común. Y nosotros nos preguntamos, bueno, eso ya esa parte, ha sido un punto de aparte, y nosotros nos preguntamos cómo podemos transformarnos, nosotros los profesionales de la información, en mediadores de la tecnología que hoy impera. Bueno, pues en nuestro grupo la verdad es que ha habido bastante consenso desde el primer momento. Y bueno, a nivel de conclusión, bueno, pues nada, es lo evidente, ¿no? La IA es una herramienta ya ineludible en nuestras vidas y en nuestra profesión, muchísimo más. Tenemos un papel importante como mediadores, con un rol activo en la verificación del origen y objetivización de la información. También, por otra parte, necesitamos la colaboración de los expertos en nuevas tecnologías, o el reto de convertirnos nosotros en, bueno, pues en mejorar, ¿no? Quizás en esa faceta. Pero bueno, en todo caso, bueno, pues siempre es posible la colaboración. No hace falta sustituir a un documentalista por un ingeniero. Porque siempre será importante esa faceta que los bibliotecarios y documentalistas podemos ofrecer. En cuanto a la pregunta, en el grupo había una chica de 22 años, una estudiante, Raquel, que no sé si está por ahí. Entonces, la pregunta se la hemos un poco pasado a ella. Y entonces la pregunta es, en el futuro tendremos trabajo, pero ¿nos gustará realmente? O sea, porque evidentemente hay una modificación, hay a estas alturas ya en nuestra profesión ha cambiado tanto que a lo mejor pues hay que planteárselo, hay que replantearse, ¿no? El tema de la profesión. Jo ja no sé, ho han dit tot, no? És que ho han dit molt bonico i jo no sé si vaig a ser igual, però bueno. La meva taula, la veritat és que hem començat parlant de desconfiança des del principi, antes de parlar de les tendències, i hem continuat en la mateixa, que és la número 3? Sí, la número 3. Hem fet hasta un lema que el llegiré al final. Hem parlat de la necessitat de formació, ja no sols a nivell professional, per la por a que ens elimine en el nostre lloc de treball, ja no siga bibliotecari, sinó que pot ser un altre lloc de treball relacionat amb la gestió de la documentació. Com a usuari, també una necessitat de formar-nos en aquest aspecte a nivell usuari. Una desconfiança a nivell professional, també per lo mateix, per la por a que siga una invasió i ens elimine. I jo he parlat també d'una necessitat de testejar el que
la resposta que tinguem de la IA. Jo he contat una anècdota a nivell professional i és veritat que està lligat en lo de la formació. Si a mi me diuen com tinc que fer la pregunta a la IA adequadament, possiblement jo no hauré rebut la resposta errònia de la IA que vaig rebre. El lema ha sigut obra d'Adrià, vaig a dir-ho, és confiança a mi, go. Bueno, molt bé, doncs jo vull donar-vos les gràcies a les 5 perquè ens heu ajudat a obrir la mirada. Moltíssimes gràcies per haver participat, per haver-vos pujat sense queixa, sense queixar-vos per haver pujat, i moltíssimes gràcies. I jo crec que ja ara hem de donar-li pas a Borja, que ha sigut, bueno, jo crec que tenia al cap on estava cada cadira d'este dia, en aquest espai, per a que ens diga, per a que fas la cloenda de les jornades. Per a mi ha estat un plaer estar en el comitè, col·laborar amb tots, perquè, bueno, doncs això, perquè el col·legi és casa. O sigui que, moltes gràcies. Hola, bona vesprada ja. El col·legi havia contratat una IA per a fer-me el discurs. El discurs l'ha fet, però a mi se m'ha oblidat les ulleres. Aleshores, no tenim més remei que escoltar el que se m'ocorre a mi. No hi ha intel·ligència artificial en aquest cas. Primer que res, volia donar-vos les gràcies a vosaltres, és que s'heu quedat fins al final. Moltíssimes gràcies per estar aguantant fins al final, sou els millors. I m'he quedat en les vostres cares. A la pròxima vos buscarem un lloc VIP per a presentar-vos. Després volia donar les gràcies a tots els comitès, al comitè organitzador, al comitè científic, als voluntaris, als treballadors del col·legi. Moltíssimes gràcies als meus companys de la Junta, a Fran, presentador, membre del comitè científic, i especialment a Yolanda. Sense ella, aquestes jornades no serien possibles. Moltíssimes gràcies, Yolanda. I ja per acabar, va ser molt ràpid, vos esperem a les jornades de 2028, les novenes jornades. Estem ahí, anem a començar ja. Vos demane si algú vol apuntar-se a alguna cosa. Estem oberts, comitè organitzador, estem ahí. I vos esperem a totes les activitats del col·legi. La pròxima, que estan obert, l'entrega de Premis Bibliotecari de l'any, Bibliotecari d'Honor i Samaruc el 30 de maig. Vos esperem a tots. Moltíssimes gràcies i acabem ja.